Benvinguts al Museu Carmen Thyssen Andorra. Avui us anem a parlar de les pantalles digitals que tenim al museu, en el que podem adquirir una sèrie d'informació addicional, podem ampliar-la i veure traços que no podríem veure amb l'obra original perquè no ens podem atansar tant, però aquí sí que ens permet poder veure detalls com és aquest pont, com és aquestes cases que Emil Nolde va pintar, un gran expressionista alemany. Una dada interessant és la cronologia que m'ha portat aquest any. Aquesta cronologia ens permet, són les obres que tenim exposades, ens diu què passava al món, què passava a Espanya, què passava a Andorra, en les dates en les que l'artista pintava aquesta obra. Amb la col·laboració amb Andorra Telecom ens ha permès fer un suport extraordinari a un concepte artístic molt novedós a nivell mundial, com és el que exposem en aquest museu Carmen Thyssen Andorra.